ets la mare per donar consol. Pensa que des d'ara has d'emprendre el vol, però no et trobaràs sola, mai ningú està sol. Gent que t'abandona, gent que et fa patir. Tria la persona, tu has de decidir. Cadascú té un rol i mai ningú està sol. Mai ningú està sol, recorda. Pensa, Trenca el teu silenci. Tens una opinió. No pot ser que et pensi la por. Mai ningú està sol. Pensa, mai ningú està sol. Tots hem fet errors, pares, mares, tots hem fet errors, tots hem prejutjat, tots hem acusat. però mirant-ho bé, Podria pensa ser que potser una bruixa pot tenir raó i potser els gegants siguin bons i tot. Pensa que ningú decideix per tu. i recorda, Hi ha qui està amb vosaltres, sempre, sempre, hi ha qui no ho està. I qui està amb vosaltres, sempre, sempre, et fa recordar que ningú està sol. Mai ningú està sol. Ara ho veus difícil, Però te'n pots sortir. quan Ser et de tristesa, és tu tan confia en fàcil. mi. Un amic t'ajuda. Mai ningú està sol. Gràcies. Primer de tot, felicitats als de Golls per aquests 40 anys de professió. I després he tingut la sort de fer dos musicals amb ells, Boscos endins, que és aquest tema de Mai ningú està sol, de Stephen Sondheim, que és un déu dels musicals, i a l'Home, que és una obra basada en la novel·la de Mercè Rodoreda, que també l'ha fet un compositor tocat, però tocat pel talent i per la bona música, que és Alfons de Vilallonga. Bona nit, senyores i senyors. Necessito un pianista que em sembla que és el Marc Garcia. Per fer aquesta cançó, que és una cançó contra l'amor. I es diu La pantomima. Veus? Això és contra l'amor, m'entens? Mira. És perfecte, és perfecte. La pantomima de l'amor. Pujant els fills, matant conills, ben sofregits, planxant vestits, regant les flors cap a les 3, plorant al cel durant les nits per un no res. Restant fidel de cap a peus a aquest marit que ja ni em veu, idolatrant a cel obert a un Déu incert i vigilant. Mai no sabran el que és ofert representant la pantomima de l'amor. L'amor
i tonto, tant a Zagreb com a Beirut com a Toronto. L'amor no rima, ni adoba res, l'amor no estima. Ja ho hem après, l'amor és un càstig, l'amor em fa fàstic, l'amor és fantàsticament cruent. I els homes què? Ara conec el meu cunyat des de que bec el seu conyac. Un incomprès que porta el pes extenuant d'una família massa gran. I sota el jou que el té collat va alimentant amb el seu sou aquest ramat. Ara comprenc, pobre bon Jan, el to grisenc del seu semblant. Ara que el veig amargament representant la pantomima de l'amor. L'amor és sec, mut i tonto, tant a Zagreb com a Beirut com a Toronto. L'amor no rima, ni adoba res, l'amor no estima. Ja ho hem après, l'amor és un càstig, l'amor em fa fàstic, l'amor és fantàsticament cruent, punyeterament punyent, dolorosament dolent. I al final, a la llum d'algun fanal, et clava el punyal. Moltes gràcies, senyores i senyors. Ja tinc el plaer de presentar-vos a les dues alomes de la producció de l'Home que vam fer al Teatre Nacional, l'Home gran, l'Home jove, que són dos grans actrius i cantants, Julian Müller i Carme Sansa. Cantarem una cançó trista perquè és un comiat i ja hi podem anar. Mestre? Ja no el veuria mai més, l'home amb qui hauria hagut de viure tota la vida. No vaig cridar que tornés i em perdonés, que amb el temps hauria estat com d'altres, prou abnegada per fer-lo feliç, prou serena per abastar el paradís. Tot per un xic, Tot per un xic de tendresa, per uns braços que m'emparin, per volar a les esteses, sense que em parin ni desitjos ni tendreses, per un amor. Detesto l'amor. Ara que ja no faré ni l'esforç d'apuntar un somriure, ni parlaré mentre agonitza l'amor. La ciutat com un cor batega, plena de vida. Sonen sirenes i salpen vaixells. No vull viure sense ell. Tot per un xic Per un xic de tendresa, per uns braços que m'emparin, per per volar a les estrelles sense que em
gràcies. Gràcies perquè he pogut reviure per uns instants aquells moments de felicitat teatral que de Goll de Com em van fer viure, Julieta. Perquè l'home va ser com un somni per nosaltres, de fet, formar part de la companyia de Goll de Com. Sí, És com... no es pot explicar. Què? Que ja va lliure, Ah, sí? Ah, no fotis. Sí? Vinga, tu. Vinga, no, Per mi. visca. Barra lliure allà. Ai, quin sopar, ai, quin desvari, i quin conyac extraordinari. Un mascaró, no, un 103, que jo em bevia com si res. Jo duc mitja bufa, la bufa, però que el vel s'està rofa, rebufa, quin pet. Si el meu magí és força opac i si camino fent zig-zag, si el cap em bull i el cor em bull, acceptaré, faré un rebut. Jo duc mitja bufa, rebufa, però que el vel s'està rofa, rebufa, quin pet. Bé, quan jo vaig néixer, de Goll de Gom ja existia. I, de fet, feia força anys que existia. I un dia el meu pare va treballar amb de Goll de Gom, fent Pigmalió, i jo vaig anar a veure'l, i van passar els anys, jo vaig créixer, i llavors vaig treballar amb ells a la televisió i al teatre, fent La Perritxola, aquesta cançó que acabeu de sentir, i després han passat encara més els anys i ells segueixen fent coses i segueixen fent coses. Jo he tingut un fill i ells són com saber i ganar, no? El món passa i ells continuen fent coses. Llavors només espero que li facin un contracte al meu fill d'aquí uns anyets i ja està, ja ho tindríem. Moltes felicitats de Goll de Gom, un petonàs. Doncs que no us enganyaré, que jo quan vaig néixer de Goll de Gom no existia. Però ells em van batejar, jo tenia 18 anyets quan hi vaig entrar i ho vaig aprendre tot amb ells. Us ho volia explicar però he pensat que esperaré que compleixin els 80 anys. Bé, els dos espectacles que vaig fer amb ells, Antaviana i Nit de Sant Joan, la música la posava un artista que no és d'aquest món, que viu a les seves galàxies. És l'únic i inimitable Jaume Sisa. Bona nit. Doncs fa molts anys vam fer una obra que es deia Antaviana i que també sortia un barco. Però era un barco molt petit. Era un barco que sortia per la finestra, es veia per la finestra. Després els de Goll de Gom han anat triomfant i creixent i han anat augmentant el volum del barco. I ara ja el volum del barco ja sembla un crucero d'aquests que porten 4.000 turistes a Barcelona cada dia. Però llavors el barco era petit i de cop una nena obria la finestra i apareixia el barco. I
i cantava això. Divina perla de las Antillas, nunca en la vida podré olvidar aquellas playas y cafetales, ni tus mulatas de dulce cantar. Serenas noches de suave brisa, bajo las palmas de la arena, la luna llena, tabaco y caña y un recordar, glorias y honores y sinsabores del navegar. Desde la popa de mi navío siembro una estela en el ancho mar. Será el camino que a ti me una, si ya tu tierra no he de pisar. Divina Cuba, de ti me alejo, siento tristeza al decirte adiós. Mi ser se añora, mi alma llora lejos de ti. Hacia otras rutas, hermosa Cuba, debo partir. Gràcies. I esperem trobar-nos aquí d'aquí 10 anys més, perquè aquests, com ja veieu, són molt pesats i amenacen amb continuar 10 anys més, o sigui que fins al 50 aniversari. Gràcies. Doncs això, del petit vaixell d'Antaviana passem al gran vaixell de Maricel, que és, ja ha estat i encara és una fita en el teatre musical català. I pel que sembla, ho seguirà sent, perquè en principi havíem pensat reposar-la per celebrar la independència. Però com que han vist que això va per llarg, amenacen amb anar-la fent fins que arribi el dia de la independència, com una mesura de pressió definitiva. M'enteneu, no? Doncs jo ara us proposo una cosa, que tanqueu els ulls i intenteu recordar aquelles dues veus meravelloses, d'aquelles dues persones magnífiques que ens van fer somiar amb el seu Said i la seva Blanca. Exactament. Ell és Carlos Gramaje i Àngels Gunyalons. Mitja vida, eh? Sempre he mirat a l'infinit, sempre he buscat l'última estrella, sempre he pensat, sempre m'han dit que el món és una meravella. Jo que en les nits de somni ardent, amb blancs llençols i amb parets blanques, veia passar feliç la gent, amb la mirada clara i franca. Sempre he mirat d'ací al més fort. Jo sempre he vist florir la sol.
sempre he lluitat per sobreviure. Jo al meu voltant he vist somriure. Sempre he volgut morir matant. Tota la vida he estat jugant. Sempre m'hi ha anat jugant la vida. I no he fet mai cap ferida. Perquè ha plorat com mai no havia vist plorar. Què m'ha passat? Què m'ha passat? Per què he plorat? Per què he plorat? Per qui no havia de plorar? Per què he plorat? Per què he plorat? Per qui no havia vist plorar. Ara em desperto al fons d'un pou. Veig que en el món la gent s'odia i en la foscor tot es remou, com si no hi fos la llum del dia. Només la guerra és l'important i tot és lluita i embestida d'homes ferotges i inhumans que no s'estimen ni la vida. Però en aquest món cruel i sol Però enmig de l'odi i de l'horror hi ha qui no vol arrossegar-se. hi ha qui no es creu aquesta farsa. Hi ha algú que porta un món tan nou. Veig una llum al fons del por. Que em fa tornar a començar a viure. Hi ha algú que lluita per ser lliure. Perquè has plorat com mai no havia vist plorar. Què m'ha passat? Què m'ha passat? Per què he plorat? Per què he plorat? Per qui no havia de plorar? Per qui ha plorat? Per qui ha plorat? Per qui no havia vist Gràcies a l'Albert Guinovar i a de Goll de Gom per haver pogut viure aquests moments, els d'ara i els de fa 25 anys. Només dir-vos que aquí estem totes les blanques i els saïts. Avui no pujarà a aquest escenari, però és just recordar la Carme Cuesta, que crec que està entre tots vosaltres, sisplau. La Carme Cuesta, l'Helena Gadel, la Júlia Moller, servidora. Molt bé, és una nit fantàstica. Felicitats de Goll de Gom pels vostres 40 anys de recorregut. És una meravella tornar a cantar aquesta cançó i recordar el passat amb l'Àngels i l'Albert. Com també serà una meravella sentir aquestes fantàstiques notes per les noves veus del Maricel. Avui us presentem, jo i l'Àngels, els nous protagonistes de Maricel.
Sácalo. Sácalo. No puedo. ¿Estáis nerviosos? ¿Inquietos? En la voz del Said, el fantàstic Roger Berruezo. I de Galícia ens arriba la jove, càlida, dolça i preciosa i forta blanca, Anna Sant Martín. Sofrir quan somiu, no em vull despertar. Prefereixo morir, mata'm, Said. Si és que em vols ajudar, si és que sents pietat, mata'm, miserable. No se'n pot fer malbé. Jo sóc carn de mercat, sóc esclava. No ets esclava de res, ni ningú et comprarà, seràs lliure. Què vols dir-me, Said? Això no ho sap ningú, és un secret. No estem anant a l'Alger, sinó a l'illa de Gerba. Allí els espanyols. I seràs lliure. Sempre he pensat que al món hi ha gent que no mereixen cap ultratge. M'has demostrat que ets diferent i et salvaré de l'esclavatge. M'he desviat del meu camí. Tu m'has donat un nou destí. Ho arrisco tot per fer-te lliure. No tenir motius per viure. Però no ho faries tu per mi. Et juro jo que sí. No em curaries les ferides. Jo et donaria fins la vida. Però tinc pares i germans, una fe. Deixa estar, no tens res. Estàs sola. Estàs sola. Estàs sola en el món. No tens res ni tens ningú. Com tothom. Estàs sola i ets tu contra el món. Estic sola. Estàs sola en el món. No tens res ni tens ningú. Com ningú. Com ningú. Com tothom. Com tothom. Estic sola. Estàs sola I sóc jo contra el món. Mira el mar de bellesa infinita. En la fosca tremola i s'agita. Però l'aigua es torna blanca quan veu sortir la lluna. I l'aigua es torna mansa, igual que una llacuna. El mar també està sol, és fred com el cristall. Reflecteix el cel com un mirall. Mira el cel de grandesa infinita. En la fosca sent el fred i palpita. Però la lluna blanca li va encenent estrelles. Milers de focs que dansen, milers de mares
meravelles. El cel també està sol, però té un amagatall. Al fons del mar calmat, com un mirall. No estàs sol, No estàs sola, no estàs sol, no estàs sola, no estàs estàs sola en el món. El teu cel ja té algú, ja té algú, ja té algú, com tothom. No estic No sola, estic sol i amb tu sóc el món. Mira el mar que tremola al seu llit. mira el cel que palpita en la nit. Ets el mar Ets el cel que es besen quan s'acosta l'infinit. Gràcies, moltes gràcies. Gràcies. Bé, doncs ells no estaran sols en aquesta nova travessia de Maricel. Pep, Preparada, Montse? 1, 2, 3. això són els 40 anys. Molt bé, no. Començo jo. Molt bé, comença tu. Els acompanyaran Xavi Fernández en el paper de Don Carles. Bien. Xavi Lite serà Hassan. I el jove Idris, Júlia Jové. En Joanot serà... No pot ser. Què diu que seré jo? Però que tornaré a fer de Joanot, jo. I ara qui li diu que no la Sisquella? Va, ho faré. I Toni Vinyal serà Ferran. I Mireia Dols, la mare de Saïd. I Rubén Juste, Malek. Helena Terrats, Maria. I Osman serà Víctor Arbelo. El portuguès, Marc Vilavella. I Salam, Xavi Navarro. I la reina, Lucía Torres. I Saïd Nen, Clara Moraleda. I Rosa, Paula Vives. I Didac Flores serà Felip. I els meravellosos acròbates, Raúl Grau, Enrique Navarro, Dimas Bozzo i Luis Moya. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies. No us acostumeu tant als aplaudiments, ja podeu anar desfilant, amics. Cuidado els cables de terra, no tinguem baixes abans de començar. No caigueu com uns petosos que han caigut abans. Això està arribant al seu final. Celebrem els 40. Miquel, Anna Rosa. No hem volgut donar cap toc nostàlgic en aquesta festa perquè no ens sentim pas en absolut nostàlgics. Ens sentim plens de força, ens sentim plens de vida. Ara quan entràvem jo me n'he trobat un que diu, hosti, allò en plan com fent una broma, diu, bueno, per uns altres 40 anys, eh? Dic, bueno, tampoc cal posar límits, eh?
O sigui que nosaltres ara estem preparant el 50, però la idea és fer una festa forta, i aquesta esteu tots convidats, que serà el centenari. Aquesta serà tremenda. I aquesta la farem a les Llars Bondet. Estareu tots convidats i res més. Dir-vos que no ens sentim vells, ens sentim guapos, ens sentim joves, almenys per dintre, i seguirem sempre, sempre, sempre vivint a cop de rock. Gràcies. Bona nit, Xiringuito! Bona nit, Països Catalans! Bona nit, Barcelona! Som Cop de Rock, una banda que fa el que pot. Cada matí, quan em desperto, tot el meu món torna a girar. Una cançó que sona a la ràdio em fa sentir com mai m'he trobat. Ja no tinc por, la vida allà fora ens espera. No diguis no, sortim al carrer, deixem dubtes enrere. Dóna-me, segueix-me, perquè jo a cop de rock vull viure, a cop de rock per sempre més. Just poder recordar el temps que vam passar, de concert en concert, a cop de rock vull viure, a cop de rock per sempre més. Just poder retrobar tot aquell temps passat, quan només vivíem a cop de rock. Has despertat com d'un vell somni, ho has sentit clar dins del teu cor. No esperis mai que ningú t'hi porti, per fer el camí hauràs de ser fort. Ja no tinc por, la vida allà fora ens espera. Mai diguis no, sortim al carrer, deixem dubtes enrere. Dóna-me, segueix-me, perquè jo a cop de rock vull viure, a cop de rock per sempre més. Just poder recordar el temps que vam passar, de concert en concert, a cop de rock vull viure, a cop de rock per sempre més. Just poder retrobar tot aquell temps passat, quan només vivíem a cop de rock, a cop de rock. No tinguis por, la vida allà fora ens espera. Mai diguis no, sortim al carrer, deixem dubtes enrere. Dóna-me, segueix-me, perquè jo a cop de rock vull viure, a cop de rock per sempre més. Just poder recordar el temps que vam passar, de concert en concert, a cop de rock vull viure, a cop de rock per sempre més. Just poder retrobar tot aquest temps passat, quan només vivíem a cop de rock. Just poder retrobar tot aquest temps passat, a cop de rock. Moltes gràcies! Bé,
si això és al final, no? Sí. Què els hi hem de dir a aquesta gent que ens han portat tan bé, que moltes les cantaven per baix, per sota, a l'Ovejini? Què els hi hem de dir, Montse? Que no és al final. Que no és al final. Per dir una cosa. Home, jo primer els diria gràcies perquè ha estat una mica llarg. Gràcies de part de Goll de Gom, que tots vosaltres heu vingut aquí a compartir amb aquesta companyia aquesta efemèrides, perquè arribar a 40 anys no és fàcil, encara que sigui sense cantar tampoc és fàcil, però ara hem aconseguit una cosa que segurament és insòlita, i és que les fonts de Montjuïc, la màgica font de Montjuïc, ballarà amb els compassos de Degoll de Gom. Afanyeu-vos. Per tant, primer hi haurà un moment musical, que serà uns 12 minuts, em sembla, on les fonts ballaran amb les músiques de Degoll de Gom. I després, cosa insòlita, hi ha un arranjament que ha fet el mestre Guinovar, on per primera vegada els cristians i les cristianes cantaran els himnes dels pirates acompanyats per la font màgica de Montjuïc. Aneu cap allà, trasladeu-vos cap allà. Estem a punt de començar aquest fragment final. Vinga, nois, aprofiteu, que només passa un cop cada 40 anys. Gràcies per ser aquí. Exactament, Montse. Bueno, jo també m'he d'anar cap allà, perquè si resulta que he de fer de pirata hauré d'anar a fer alguna cosa. Fem un visca, visca Degoll de Gom, visca el teatre. L'espectacle està a la Font de Montjuïc. Cap allà i moltes gràcies a tots. Gràcies. És com un desert d'aigua, no té camins ni té senyals. El mar és un desert d'onades, una lluita sorda i constant. És el mar, la nostra terra ferma, on vivim arrelats en el vent. És el mar, la nostra terra ferma, on vivim arrelats en el vent. Les veles s'inflaran, el vent ens portarà, com un cavall desbocat per les ones. Les veles s'inflaran, el vent ens portarà, com un cavall desbocat per les ones. El sol és el senyor del dia, la llum és reina de la nit. Sovint s'adorm entre les veles, i el matí no es vol despertar. Aleshores se'ns fa de bandera i el sol vol fer-se enrere i fugir. Aleshores ens fa de bandera i el sol vol fer-se enrere i fugir. Les veles s'inflaran, el vent ens portarà, com un cavall desbocat per les ones. Les veles s'inflaran, el vent ens portarà, com un cavall desbocat per les ones. El mar serà tot per nosaltres, ja som senyors i reis del mar. Voldrem fugir tots de la lluna, que faveja el nostre estendard. Però per ells no hi haurà cap clemència, perquè l'ans ha volgut triomfants. Però per ells no hi haurà cap clemència, perquè l'ans ha volgut triomfants. Les veles s'inflaran, el vent ens portarà, com un cavall desbocat per les ones. Les veles s'inflaran, el vent ens portarà, com un cavall desbocat per les ones. I arribarà el dia de glòria, ja no quedin cristians, cantarem la gran victòria, dels fidels valents musulmans. I aquest mar estimat serà nostre, serà